El que presentem nosaltres avui és que des de l'àrea de l'Ajuntament, des de l'àrea d'ocupació de l'Ajuntament d'Olot, presentem dos programes ocupacionals que estan dirigits a joves i que és el primer any que l'Ajuntament els ha sol·licitat i que se'ns han concedit. És un programa on s'hi podran acollir 40 joves que estiguin en situació d'atur i que tinguin entre 16 i 29 anys. Aquests programes n'hi ha dos de diferents. El primer es diu Joves per l'Ocupació i l'altre programa és Fem Ocupació per Joves. El programa primer, que és Joves per l'Ocupació, és per joves entre 16 i 24 anys que tinguin l'ESO o no, també pot ser que no la tinguin, i que estiguin apuntats com a demandants de treball en el SOC. Es farà una selecció de 20 joves, perquè cada un dels programes són 20 i 20, i el que pretenem amb aquest programa és, el primer, que es treguin l'ESO, que se l'han de treure, és important que la tinguin, des de l'escola d'adults se'ls ajudarà a formar-se i que es puguin presentar els exàmens i que ho puguin treure. I una altra cosa que també serà molt important per ells serà que els donarem una formació professionalitzadora. Hem triat dos branques, que serà una part seran operaris càrnics i els altres ajudants de fusteria. Depèn del perfil de cada jove, si li agrada més estar tancat en un lloc o fora, depèn de les seves competències personals i les seves característiques que tingui. Se'ls donarà a aquesta gent que estiguen aquí una beca de 150 euros al mes, si aproven els exàmens a l'ESO i s'ho treuen i compleixen amb la formació i venen cada dia, a part de l'ESO, que és important, també igual per nosaltres és important que vinguin a aquesta formació i que siguin complidors i que s'esforcin i que tinguin interès. I si ho aproven i venen i compleixen amb tots, se'ls donarà això. Hi haurà 10 operaris càrnics i 10 ajudants de fusteria. Amb aquesta gent que hagin fet aquesta formació, tindran la possibilitat d'anar a treballar en una empresa durant 6 mesos, se'ls buscarà un lloc de treball on l'empresa els faci un contracte de 6 mesos, i l'empresa que contracti aquests joves, el SOC li donarà una subvenció del que és el salari mínim interprofessional. O sigui, l'empresa que els contracti tindrà quasi pràcticament tota la part, perquè ell els haurà de contractar aquests 6 mesos amb el sou que hi hagi de, segons conveni, segons la categoria que els agafin. Però d'aquesta part, d'aquest salari, una part important, gairebé tot, li pagarà el SOC. I també podrà bonificar-se la Seguretat Social. Vull dir que el cost per a l'empresa serà molt petit i l'oportunitat pel jove que pugui anar aquí a treballar, que és l'important, i que agafi l'hàbit i que li agradi, l'empresa el tindrà amb poc cost i el jove tindrà l'oportunitat d'anar-hi i de quedar-se treballant en un futur en l'empresa si tot va bé. L'altre programa, que és Fem Ocupació per Joves, també és per joves entre 18 i 29 anys, però aquests sí que han de tenir l'ESO. Han de tenir l'ESO o el batxillerat o un grau formatiu de grau mig. Aquesta gent és diferent el que farem. Aquesta gent els hi buscarem. Farem una prospecció de 20 empreses d'aquí que necessitin cobrir una plaça i de feina, i nosaltres els hi buscarem una persona adequada per aquesta plaça. És diferent que l'altre, que formem a la persona i llavors busquem la feina. Aquí primer busquem l'empresa, busquem el treball, li formem el jove i li portem el jove. Com el portem allà? L'empresa li farà una formació de 150 hores, més o menys un mes estarà anant a l'empresa, però no com a treballador, sinó com a formació, entrarà en un procés de formació. I un cop acabada aquestes 150 hores, se li farà un contracte de 6 mesos amb aquesta persona, que també va subvencionat, que és tot el salari, una part, el salari mínim interprofessional, se li paga el SOC i també li subvencionem la Seguretat Social. Llavors ell només ha de pagar una part del contracte de la persona. Si la persona que ja la té formada i que l'ha tingut contractada durant 6 mesos compleix i li agrada tant a la persona com a l'empresari, doncs també té una possibilitat de continuïtat en el treball.
tots aquests joves, una part, una cosa important que se'ls fa és una orientació laboral per competències, se l'ajuda a definir ell com és, quines competències de les que té les hauria de millorar, és a dir, que a part d'ajudar-los a buscar feina i contractar-los durant 6 mesos, tenen tota l'altra part de millora personal amb el que és la seva ocupabilitat. Aquests programes duren 18 mesos, començarem al gener, ara el 2016, i acabaran al març del 2017, com a màxim. Hi haurà gent que si comencen a treballar i se'ls queden abans, ja estarà. I el més important que us hem de dir avui és que els joves que tinguin interès en aquests dos programes, es farà una sessió d'informativa que se'ls farà, que serà el divendres 22 de gener, de demà en 8, a les 10 del matí a l'Espai Jove de l'Ideal. Seria molt bo que tots els joves hi anessin i s'informessin. Aquí a la Garrotxa tenim uns 380 joves entre aquesta edat que estan apuntats com a demandants de feina. És una oportunitat que se'ls dona des de l'Ajuntament, des de l'àrea de les Mates, que ara la Lídia, si teniu algun dubte, ella també explicarà què és la tècnica d'ocupació de l'Ajuntament d'Olot, que tenen tot un saber fer i saber ajudar la gent important, molts anys d'experiència. I aquests joves que estan pensant doncs, que els costa molt trobar feina, que no tenen experiència, que no els donen oportunitat, doncs és ara que ho han de fer, que tenen la possibilitat d'entrar a treballar en un lloc i que nosaltres els acompanyarem de la mà fins a aquell lloc, i tant per ells com per l'empresa serà bo, perquè tenen la possibilitat d'entrar-hi i de formar-se. Aquests joves, amb el del programa Fem Ocupació per Joves, que primer es busca l'empresa l'oferta de treball, llavors el que es fa amb aquesta empresa és definir quina formació necessitaria aquest jove. Llavors, a partir d'aquí, es fa el pla formatiu del jove, són entre 90 i 150 hores de formació, en cada cas serà diferent, i llavors, un cop el jove finalitzi la formació, serà quan començarà a anar a treballar. O sigui que en aquest cas cada jove farà una formació diferent segons la necessitat de lloc de treball.